Benaguasil, Permón en Alemania. Contamos, estás desde el año 2012. ¿Qué fas allí? Pues molt bon dia, Amparo. En primer lloc, moltes gràcies per la invitació i per poder formar part d'aquest programa que esteu iniciant a l'Ajuntament de Benaguasil, i per a mi és un privilegi estar així avui i compartir aquesta experiència en tota la gent que ens puga escoltar. I com bé has apuntat, estic així a Alemanya, porto ja molts anys, des de l'any 2012. Vaig vindre així per la meva professió, perquè soc músic professional. Actualment estic treballant en una orquestra, però vaig vindre a Alemanya, com molts músics que estan en la meva generació i que continuen venint de molts així a Alemanya, perquè és un país on realment, si tu vols estudiar, tens moltíssimes oportunitats, també laborals, i porto ja en total algo més de 13 anys, que no són pocs. Mare meva, se diuen pronte, però me pareixen una barbaritat. Perquè, Borja, tu primer fas un màster en valencià de música, t'especialitzes i a partir d'ahí ja te'n vas? O com arribes a Alemanya? Sí, jo vaig estudiar, a mi me ve de família, perquè tinc familiars que se dediquen a la música, i jo vaig estudiar dos carreres universitàries. Vaig fer la diplomatura, entonces diplomatura de Magisteri, i també al mateix temps vaig estudiar al Conservatori Superior de Música Joaquín Rodrigo, de València. I vaig fer aquestes dues titulacions al mateix temps, i vaig acabar el superior l'any 2011, i l'any 2012 vaig fer proves en diferents conservatoris d'ací d'Alemanya i vaig aconseguir entrar en el Conservatori Superior de la ciutat de Detmold, que està en Nordrhein-Westfalen, en el que seria una comunitat autònoma en Espanya, però allí se diu Bundesland, així a Alemanya, i vaig estar 3 anys estudiant. Durant aquests 3 anys que vaig estudiar vaig també estar en algunes orquestres, vaig encadenar alguns contractes en diferents orquestres d'ací d'Alemanya i finalment vaig acabar on estic actualment, així a Göttingen. Al final, tants anys allí, algo trobaràs a faltar de Benaguasil, no? O de casa. El que més troba a faltar la família i, evidentment, la cultura, no? Jo és veritat que crec que tinc un caràcter que s'adapta prou bé a circumstàncies diferents, i això m'ha fet també ser camaleònic un poc en aquest sentit i adaptar-me a les costums d'ací, però igualment la terra és la terra i al final la família, les tradicions. Sí, te tira molt, i sobretot ara que tinc una nebodeta xicoteta, i clar, al final no tot el món té el privilegi ni la fortuna de poder arribar a els objectius que te marques, no? Ha sigut el meu cas, i durant aquests anys he procurat centrar-me en això i al mateix temps tornar al poble tot el possible, que és el que estic fent. Quin és el teu projecte de futur? Jo crec que no vaig a tardar molt en tornar a ma casa. No sé si a Benaguasil, d'això ja ho veuré, però no crec, perquè al final jo me'n vaig anar en 23 anys, actualment tinc 36, l'any que ve seran 37, i clar, les prioritats van canviant i la terra, com bé apuntaves, i la família i els amics van tirant. Sí, mos tira i és possible que no ho sé, ja veurem. Però ja mos ho contaràs. Bueno, a banda d'estar ahí, quines aficions tens? Les aficions que més practiques són l'esport, en aquest cas el tenis, que també hi ha 3 disciplines, però sobretot el tenis, i el tema del cine, no? A mi una de les passions que he tingut de tota la vida ha sigut el cine i les sèries i tot això, i actualment me dedique a també crear contingut en xarxes socials del tema de cine i sèries, i assíduament participe, te diria quasi totes les setmanes, participe en diferents canals de YouTube que se dediquen a la divulgació del tema de cine i sèries. Doncs moltíssimes gràcies per participar, però ens agradaria que donares algun missatge als veïns de Benaguasil, que s'animen, no? Que si estan com tu, que no saben què fer, però m'agradaria perquè és una experiència. Què els diries perquè s'animaren a viatjar o a viure fora de Benaguasil? Pues mira, vaig a mencionar una frase que diu una de les persones que més m'inspira a mi a nivell mental, que és Ilia Topuria, que suposa que coneixereu, no? El lluitador Ilia Topuria, que ell diu sempre detrás del miedo me espera la gloria. Què vol dir això? Que si alguna volta escoltant el teu jo interior, que jo crec que és una cosa que hi ha que fer molt, escoltar-te a tu mateix, fer aquest exercici de reflexió en tu mateix i dels inquietuds, els desitjos que tens, no? I els somnis que tens, moltes vegades aquesta incertesa te du a tindre certa por i te frena, no? És el que moltes vegades mentalment ens frena a donar un pas, no? No només d'anar fora, sinó d'emprendre qualsevol cosa. Aleshores jo crec
que lo important és que si un té o porta temps pensant en fer alguna cosa, que la gent no tinga por, que aquesta vida són 4 dies, que millor arrepentir-se per fer que per no fer, i que al final, si uno té una il·lusió, té alguna cosa, que en aquest cas podria ser, com en el meu cas, anar-se'n fora i formar-se i millorar professional i personalment, espere haver-ho aconseguit, i això era l'objectiu, pues que s'animen i que sobretot que li fiquen passió a la vida i que al final, i serà millor o pitjor, però que això és el que ens anem a portar, que és les experiències que anem acumulant al llarg de la vida. Que bonico, Borja, molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per participar, per contar-nos un poquet de la teua trajectòria i res, es veiem per ací per Benaguasil, si no anem nosaltres a Alemanya. Un plaer, gràcies a tu, Amparo, gràcies també a l'Ajuntament de Benaguasil per haver-me regalat aquesta oportunitat de poder comunicar un poquet de la meva experiència i desitjar-vos el millor i que pugueu contar amb molta més gent i que este programa tinga també el seu èxit de la gent de Benaguasil. Molt bé, Borja, moltíssimes gràcies, adeu. Gràcies, Amparo, adeu.